Cada puesto se cantava un estil, el 2, el del 12 i la riberenca se canta més per la ribera. Quin tipus de lletres? No n'hi ha lletres. La lletra va acoplar sempre a cada persona. També n'hi ha cançons que se dirigeixen al públic en general. El versor va fer-les. En aquest cas les han portat apuntades perquè era una cosa molt especial i no volíem fallar en ningú puntet, però normalment no fa falta. I en el seu origen, aquests cants d'estil, d'on surten? Ahí surten de Terasí, de la gent de l'Horta. I què es cantaven? Ui, que es cantava les festes, es canten les festes, es canta per la Mare de Déu, per l'ofrena, per la Mare de Déu, ara avui que és la Mare de Déu també estan cantant allí, o sigui, que se canta en les festes de carrer, les festes dels professors, mil coses. És un cant d'estil que se canta a cada moment i a cada persona. Moltíssimes gràcies. Sí que ho és. El senyor este té més versió que jo, perquè jo soc més jove i ell ja té més versió de totes aquestes coses. Ell te podrà donar més informació de tot això, jo menys. Això és cant d'estil. En el seu origen,